Jo soc el Paco Fernández, estic aquí en l'estiu, això és el meu hobby, soc el fonari i aquí hi ha les meves boles. Jo estic aquí cada dia, cada dia. I passam tot l'estiu per aquí. Agafam, un dia agafam una cosa, un dia agafam l'altra, un dia ve un companyero, un dia ve l'altra, fem un trampó i m'ho passam la dieta per aquí. Veus? Això és una domàtica que aguanta tot si ven. Això se diu a la pobla domàtica de Ramallet. Que llavors en si ven va caro. Però se toca fer el doble més grossa. El que passa és que, per mort de la sequedat que hi ha també i no ha pogut gens, somit, de ser sí que hi ha baixat més. M'entenc. És que no em pot regar, però clar, si l'aigua s'aguanta a un nivell que ha de ballar 50 centímetres, pues té més humit i se fa més grossa. Llavors, aquesta és una altra classe que això en si ven no té suc. Però quan la peles, la posa damunt el pa amb oli i queda igual que una domàtica de d'ensalada, perquè és preciosa aquesta domàtica. Això l'he sembrada aquest any a fer la prova. L'any que ve faré, perquè nosaltres aquí al poble fem la llavor. M'entens? Perquè si vas a la plaça a comprar, si vas a la plaça a comprar la llavor, és el que li interessa és vendre. I te donen el que valen. M'entens? I així jo sé el que som. Tornarà, aquesta malament aigua collida verda tornarà com aquesta, ho veus, aquesta domàtica, ho veus? I encara tornarà més vermell, no la pot agafar molt madura. No m'entenc, val més que madura dins que això. Ara te mostraré bo el sol, que ara els pagesos comença a veure el que fa el sol. Se crema, i ara els pagesos s'han acostumat a pelar. Bueno, els pagesos, els aficionats com nosaltres, a pelar les toles, perquè això no li pegui tan directe, no entenc? Això és el que hi ha. Veus? Un domàtic més guapo. Això és preciós, no entenc? El que passa és que aquest any, si te l'explic, ara jo tinc que fer, veuràs que n'hi ha moltes aquí, o allà de sa, o això t'ho hauria fer així. Tu diràs, per què? Perquè han patit set i jo no l'he volgut regar, perquè aquí la domàtica, contra més les regues, menys dura l'any. Això toca durar tot l'any. Vols aquesta allà? Vols aquesta? Aquesta allà no s'hi veix. Aquesta allà la pot tirar. Perquè llavors, si se podreix, perines les altres. No m'entenc? L'ossat de llevar. I aquest any ha hagut molta, molta, per mort de la calor, ha hagut molta de tuta. Molta. Ja és que els aficionats, com jo i com els companys que tenim per aquí, ho fem per passar el temps. Ja estic jubilat, ho fem per passar el temps, però t'arriba a sortir cara la domàtica. Aquest any, la tuta se remou quan segue el blat. Quan segue el blat, ella ja se mou. I ja ha hagut d'haver esquitat dues vegades o tres, almenys. Perquè llavors ella se posa damunt i és com una papona que se posa damunt la domàtica i posa l'au. I aquest au fa un cuquet, i aquest cuquet se fica aquí de dir. Aquesta domàtica ja la pot tirar. I cada potet d'això val 32 euros i en té per 5 bombades, no en té per més. Té per 5 bombades. Però bueno, doncs aquesta, n'hi ha moltes com aquesta. Hi ha un fester, però bueno, si és que estan així, nosaltres les tirem i en la nissa gallera d'aigua venen i les piquen. Veus? Antigament se regava així. Feien un clot, feien un cec i feien així. A la pobla hi havia un parell de lluners i feien buidadors en forma redona així
i agafava l'aigua i podia espolsar. Ara, avui en dia, això ja s'ha perdut molt. Veus? Pegaven així. Però te tiraves hores i hores i no tenien motor. Veus? Te tiraves tot el dia. Fa 67 anys que estic a la Pobla. Bé, jo vaig venir petit a la Pobla. I m'he criat sempre a la Pobla, i el companyero tenc a la Pobla, i tota l'amistat tenc a la Pobla. I jo, quan era petit, vaig estar llogat a una casa, i m'anàvem de matí en el carro, els infants, i estàvem tot el dia pel camp. Ara no vol ningú. Ara, pràcticament, el camp no vol ningú, només vol tractor. Perquè diuen que no dona. Jo som... Vaig néixer a la part d'Andalusia, un poble que fa en Sanís, que diuen Ruter. Però clar, jo vaig venir petit aquí i m'he criat a la Pobla. Entens? I no m'he mogut de la Pobla. Jo tenc la família de la Pobla, tenc les filles, tenc les netes, tot el tec... Bé, les netes estan escampades. Una està a Cudi, l'altra està a Muro i l'altra està a la Pobla. Vos això, l'aigua, quan baixava molt, feien pantalons curts, espardenyes, rompaino, perquè no de cabegar rompaino, tren de fang, la poaven voltant, i l'aigua anava a l'esclot. I l'aigua, si no arribava a la baixa, sempre era bona. Això és l'estil de fa 50-60 anys, perquè pràcticament per aquí, per la Pobla, per tot han sembrat, sempre han sembrat molt d'arròs. Ara també s'està perdent. Ara se torna a recuperar un pas d'arròs, però reguen, no m'entenc, en els espressors, i llavors se regava per reg. Pues si ara fa, millor, 30 anys que sempre he tingut terra, jo. No era meva, però sempre l'he tingut, perquè m'ha agradat molt el camp. Jo m'agrada molt el camp. Jo el camp me dóna vida. N'hi ha que dóna vida a un bar, i jo el bar no hi ha manera. Jo venc aquí i jo disfruto d'estar per aquí. Me venc, el vespre me'n vaig a la Pobla, el de mirar on venir, no m'entenc. I això és el meu trajecte de vida. Aquí ara sí que hi ha molt de... Mireu aquella gassa d'allà. Això és un animal que sempre se passeja per dins els psiquis. Perquè en els peus va tocant, i quan toca una cosa que vol que no, ja no és normal, lleva el peu, pica i treu un peixot. Vola, veus? Ara ha picat, ara ha trobat alguna cosa. Veus? Ara se l'ha menjat. Això és el que fan per aquí, per dins la bufera, aquests animals. Però ara mireu això. Mireu això. A un temps, de ser dues a la botiga. I cada morro d'aquells, te demanaven, aquella tosta te demanava una pesseta, dues pessetes, depèn de la carabassa o el gran que sigui. Però no saben a les botigues, ni a la gran magasin d'aquí, perquè la duen de la península petita, això sí. I clar, per una família, en un dia se l'ha acabat. Però això, quan la talls, l'ha de fer bolses, l'ha de posar dins la conservadora i l'ha de plar quan vulgui, no torna a xereca. No m'entens? Només que quan plés una d'aquestes, jo ja li he donat crevassa a 3 o 4 vinats, perquè dins la conservadora tampoc no hi cap. I llavors, quan l'acaben, torna a fer un altre. Llavors ve un companyero, li regalo una, ve l'altre, li regalo un altre. Sí, jo ho faig per passar gust. Això deu passar, jo crec que deu passar 25 quilos bé, que això. Aquí se m'agrada que va fer 50 quilos. Ha vingut a treure'm una carota. I és, aquesta, és la mateixa que se digui. La mateixa d'aquesta. El que passa és que se'n veus,
fas la seva feina. Ara se sabeix, potser s'aniran a la cendriera, agafaran les flors, se posaran aquí i l'empoltaran. O en una crevassa llarguera, només se faci redona l'empalta i és bon igual, només que canvia el color. Aquesta és l'autèntica crevassa de patata que tenim aquí a la boca. Això, tot el que vos he mostrat, és el que tinc. I és l'autèntic poblet, que diguem. Jo ara me'n vaig, que ja heu acabat, i continuaré regant. I si l'any que ve voleu venir en juliol, trobarem més